Hem sentit els senyals horaris de 8:45 del matí. Som al matí de Catalunya Ràdio. A les eleccions del 21 de desembre, l'independentisme va aconseguir la majoria absoluta del Parlament amb 70 diputats. D'aquests, 4 són de la CUP, que torna a ser imprescindible per investir un nou president i, per tant, poder formar govern. Carles Riera, cap de llista de la CUP, bon dia. Bon dia. Com està? Molt bé. Benvingut, gràcies per ser al matí de Catalunya Ràdio. Gràcies. Acaba de tornar de Brussel·les. Com va arribar? Ahir la nit. Com ha anat? Bé, molt bé. A veure, és una reunió que té una excepcionalitat òbvia pel fet d'haver-se de fer a Brussel·les, no? Pel fet de que ens hem a reunir amb un president i amb un govern que es troben a l'exili, però d'altra banda és una reunió que té tota la normalitat del món, com les que hem fet abans i les que farem en els propers dies, per tal d'explorar la situació política derivada de les eleccions i veure com podem, efectivament, aconseguir que aquesta majoria republicana al Parlament es tradueixi també en una majoria a la mesa i en un possible govern republicà que faci república. Era la primera reunió amb les tres formacions presencials? Bé, ahir no va ser una reunió entre tres formacions. Ahir va ser una reunió entre Junts per Catalunya, a través del president Puigdemont, i van a vostè, persones del seu equip, i la CUP Crida Constituent. Jo vaig ser una de les persones que formaven part de la delegació de la CUP. Per tant, va ser bilateral. La reunió amb les tres parts encara no s'ha produït. No s'ha produït. Estan tenint reunions, contactes a dues parts. De moment, la CUP, des del 21 de desembre fins avui, el que estem tenint i tindrem en les properes hores i dies, són reunions bilaterals amb els diferents actors polítics. Hi ha acord sobre alguna qüestió? Encara no, però això tampoc hem de dramatitzar-ho ni de donar-li cap importància especial, perquè encara és d'hora, encara no toca. Tinguem en compte que fa molts pocs dies que s'han celebrat aquestes eleccions, que hem de prendre decisions de molta magnitud i, per tant, és lògic que estem en una fase de converses, de presa de contactes, exploratoris, de posar sobre la taula totes les possibilitats i totes les jugades, hipòtesis de treball. Òbviament, el temps corre, el dia 17, en principi, sembla que hi haurà ple, i, per tant, ens hem d'espavilar a arribar a acords i a prendre decisions, però encara no és el moment. Com dèiem, el bloc independentista disposa de 70 diputats, de majoria absoluta, per tant, sí, és que es posen d'acord, però alguns candidats o bé són a la presó, avui veurem què passa amb Oriol Junqueras, o bé són a Brussel·les. Com s'ho faran per poder disposar de tots ells, de tots els vots, en la primera votació, que és el 17 de gener? Perquè avui alguns mitjans, no sé si he tingut l'oportunitat de llegir els diaris, apunten que precisament els consellers que són a Brussel·les podrien renunciar a l'acte de diputat i deixar pas a d'altres persones de la llista que no tenen perjudicis judicials, en aquest cas. Miri, per respondre-li aquesta pregunta haig de fer una consideració una mica més general, si m'ho permet. En primer lloc, cal tenir en compte que les eleccions del 21 de desembre el que posen sobre la taula és una victòria del republicanisme, dels partits independentistes, i una derrota en tota regla del 155, una derrota de l'Estat i del bloc monàrquic. Això és important tenir-ho en compte. És un missatge que s'ha llegit internacionalment, és un missatge que nosaltres estem llegint bé i és un missatge que no sabem si l'Estat espanyol l'està llegint correctament. Almenys no donen senyals de fer-ho en el bon camí. Òbviament, d'aquesta victòria electoral del republicanisme i aquesta derrota del 155 se n'haurien de derivar iniciatives molt concretes. El 155 s'hauria de retirar. Això hem vist que de moment no passa. Això de moment no està passant. Per tant, això és una anomalia democràtica, és una distorsió democràtica de la qual és responsable l'Estat espanyol. I en segon lloc, continuem amb una situació d'excepcionalitat, amb presos polítics, amb una part del govern a la presó i amb una part del govern a l'exili. Aquest és l'escenari que ens trobem, amb el qual nosaltres hem de disputar per tal de fer efectius els resultats d'aquestes eleccions. Fer-los efectius vol dir, efectivament, assolir una majoria republicana a la mesa i en el proper govern, i que aquesta majoria republicana en el Parlament comenci a materialitzar la república. Per fer això,
hi han moltes jugades possibles. Una d'elles és la que vostè diu, però no és l'única. Això també dependrà de no quina jugada la renúncia faci l'Estat. Òbviament, estem en una partida d'escacs en què, òbviament, nosaltres hem de jugar les nostres millors opcions per tal de garantir que restableixi la situació democràtica. Què vol dir restablir la situació democràtica? Vol dir que, efectivament, els resultats del 21 de desembre es puguin aplicar amb garanties, sense excepcionalitat, sense distorsions, sense limitacions en l'exercici democràtic. Això vol dir aixecar el 155 i permetre que tothom que ha estat electe pugui exercir el mandat que la població que l'ha votat li ha posat sobre la taula. Actualment l'Estat no està facilitant això. Això ho hem de denunciar. I, per una altra banda, hem de posar en marxa els nostres instruments per tal de revertir aquesta situació. El que vostè diu és un d'ells, però n'hi ha molts d'altres. Però vostè ara mateix no em pot dir si els quatre consellers que són a Brussel·les amb Puigdemont renunciaran al seu escó per deixar pas a d'altres. No li puc dir per dues raons. Una, perquè aquest tema no ha estat sobre la taula en les converses que nosaltres hem tingut, i dos, perquè, òbviament, és una decisió que depèn d'altres persones i altres formacions polítiques. No? Saps si l'ha proposat Junts per Catalunya o Esquerra, aquesta qüestió? No ho conec, no ho sé. Malgrat tot, la CUP serà clau per mantenir aquesta majoria en la composició, la majoria independentista en la composició del Parlament, perquè els diputats, els quatre diputats que han estat escollits, per ara no hi ha implicacions judicials. Veurem què passa. La CUP donarà suport a Carles Puigdemont, si acaba sent el candidat a la investidura? En aquests moments, nosaltres hem de remetre allò que vam dir en campanya electoral, que és perfectament vigent. Per nosaltres, abans de parlar de noms, abans de parlar de persones, el que cal és parlar del què. Abans de parlar del com i del qui, cal parlar del què. Per tant, quines condicions posarà la CUP per que Carles Puigdemont, si és que és possible, no sé si per via telemàtica o si troben la fórmula, per investir-lo president? Quines condicions posa la CUP per donar sí a una candidatura independentista? Per nosaltres, lo fonamental és que hi hagi un programa de govern, un programa polític, una proposta d'acció de govern de materialització de la República. Això vol dir... Com es materialitza la República si hi ha un 155 i si avui l'Estat diu que deixa de pagar 780 milions d'euros a la Generalitat? Això es fa, en primer lloc, denunciant i reivindicant suspensió del 155, l'aixecament del 155, que és quelcom que l'Estat i el govern espanyol ja hauria d'estar fent, és a dir, ja fan tard per tal d'aixecar l'aplicació del 155. Per tant, aquest hauria de ser un primer element del programa d'acció de qualsevol govern que nosaltres poguéssim investir. En segon lloc, si aquest 155 no s'aixeca, òbviament desobeir-lo, no acatar-lo i encetar una acció parlamentària i de govern que sigui al marge, que sigui paral·lela... Per tant, tornar a la via unilateral. I, per tant, tornar a la via unilateral. Però no perquè nosaltres ho diguem, sinó perquè el propi Estat, el propi govern espanyol, ens hi abocarà, no hi haurà cap altra opció. Després, Junts per Catalunya i Esquerra estan d'acord a tornar a la via unilateral? Això espero. Espero que estiguin d'acord. Però el deu saber, es deuen haver reunit. Això espero que hi estiguin d'acord. Si efectivament la via del diàleg amb l'Estat, com s'està demostrant ja ara, no porta enlloc. És a dir, entrar en una situació de diàleg amb l'Estat, de negociació amb l'Estat per arribar enlloc, per continuar sota el 155 i per trobar-nos dintre d'un encotillament que ens obligui a moure'ns exclusivament al marc estatutari i constitucional, això no és obeir el mandat del 21 de desembre. El mandat del 21 de desembre és nítid en aquest sentit i és de majoria independentista i republicana. Per tant, si la materialització de la República es pot fer dialogant amb l'Estat, òbviament, nosaltres som partidaris del diàleg amb tothom. Però no fa la sensació que hi hagi d'haver gaire diàleg, gaire proposta de diàleg per part del govern espanyol per les declaracions que hem sentit fins ara? Vull dir que si vostè confia en aquesta opció, no sé si hi ha pla B. Si el pla és esperar el diàleg del govern espanyol, ja hem vist quina és la resposta fins ara. Per tant, per nosaltres, la bona via, el camí adequat, és el de nosaltres tirar endavant amb la materialització de la República, com li deia. I, per tant, això vol dir, primer, aconseguir que hi hagi una mesa del Parlament que respongui a aquesta majoria republicana, aquesta majoria independentista. En segon lloc, efectivament, aconseguir que hi hagi un nou govern de la República que materialitzi aquesta decisió, aquesta resolució clara i nítida que ha pres majoritàriament el nostre país de voler que la majoria en el Parlament sigui independentista i republicana. Això com es fa? Doncs, òbviament,
demanant l'aixecament del 155, si això no es produeix, si això ho ha dit. Sí. I, efectivament, aplicant legislació republicana. Per exemple, tots aquells decrets i lleis que en la passada legislatura van ser suspesos pel Tribunal Constitucional, la majoria amb un clar sentit social, de Constitució República Social, aplicant-los. La CUP pensa que Carles Puigdemont ha de tornar de Brussel·les, tal com va prometre la campanya electoral? Miri, això és una decisió que correspon al president Puigdemont i a la seva coalició, a la seva candidatura. Nosaltres no li direm el que ha de fer i respectarem qualsevol decisió que prengui, sempre que aquesta decisió el que ajudi realment és a materialitzar aquesta majoria parlamentària republicana i aquesta acció de govern republicana. Però la decisió, òbviament, li pertany a ell i no a la CUP. I nosaltres respectarem les diferents estratègies sempre que portin a l'objectiu pel qual nosaltres som al Parlament. Saps si la investidura es farà per via telemàtica? No ho sé, és una de les opcions possibles. És una de les opcions, però no és l'única. Estarien disposats a... Escolti'm, el que seria desitjable, el que seria desitjable és que totes aquelles persones que han estat electes puguin assolir la seva acta de diputat o de diputada, que puguin assistir amb normalitat al Parlament per tal d'exercir la seva funció, per assumir els càrrecs que això els hi pugui comportar a nivell de mesa. Tot això fins ara hem vist que no és possible. I que això també sigui possible per les persones que estan a l'exili. Que això no sigui possible és una anomalia, és una distorsió democràtica absolutament inassumible i inacceptable. Per tant, el primer que nosaltres hem de fer és intentar que això sigui possible i actuar en conseqüència i obrar per tal de que tothom que és a la presó pugui ocupar el seu escó i tothom que està a l'exili pugui retornar per assumir les seves funcions amb normalitat democràtica. És a dir, restablir la situació democràtica. Si això no és possible, aquí hi ha diverses opcions, diverses hipòtesis de treball per tal d'assolir els mateixos objectius per altres vies. La CUP estaria disposada a investir un altre nom que no fos Carles Puigdemont de Junts per Catalunya, com podria ser Elsa Artadi o Jordi Turull? Miri, en principi, com l'he dit abans, i perdona que insisteixi, per nosaltres lo important és que ens posem d'acord en què anirà a fer aquest govern. I aquesta majoria parlamentària que realment es vegi expressada a través d'un govern que es comprometi amb la materialització de la República i en legislar a nivell republicà. Si és possible en un context de diàleg i de concertació, no només amb l'Estat, sinó internacional, millor, i si no, per la via unilateral. Això és molt important. Si ens posem d'acord en aquests termes, com ja vam dir en la campanya electoral, fins i tot la CUP està disposada a assumir qualsevol responsabilitat institucional. Això vol dir que estan disposats a entrar al govern, ja ho han dit diverses vegades. Amb tota la humilitat i tota la modèstia, nosaltres els resultats electorals ens han col·locat en una situació de 4 escons. Per tant, en aquest sentit, som l'actor més petit. Som determinants, però som l'actor més petit. Per tant, som conscients, diguéssim, de les nostres possibilitats i dels nostres límits. Però de forma general, com a actitud política, com a compromís polític, nosaltres, si realment anem a materialitzar la República des del primer dia, nosaltres estem disposats en cada moment, ara o més endavant, a assumir sense límit qualsevol mena de responsabilitat. Vostè és el de conseller? Dir, perdoni, en campanya, això en aquests moments no està en la meva perspectiva, en el meu horitzó de forma concreta, però com li deia, estem disposats a assumir qualsevol responsabilitat en qualsevol moment i, sobretot, si nosaltres tenim, des d'aquestes responsabilitats que en algun moment puguem assumir, la capacitat de que aquesta república sigui una república que legisli per les persones, que legisli per la gent. És a dir, que sigui una república amb un alt compromís social, amb un programa social i econòmic al servei de les classes populars, que són la majoria del país i són les que han de sustentar la república. Si vostès, com proposa, tiren endavant aquesta república que es va proclamar i les conseqüències de les quals judicialment ja vam veure quines són, res fa pensar que l'embestida judicial no s'aturi. És una obvietat que nosaltres estem i estarem en una situació de conflicte i de confrontació democràtica amb l'Estat espanyol. Això és una evidència. És a dir, a vostè no li fa por anar a la presó? Escolti'm, anar a la presó no li agrada a ningú, a mi tampoc, òbviament, però nosaltres, a la CUP, en general, tota la nostra militància i també les persones que assumim responsabilitats institucionals no en som una excepció, estem disposats a assumir tot allò que impliqui la nostra militància i el nostre compromís amb el país. Per tant, sabem que estem en un conflicte democràtic, en una confrontació democràtica amb l'Estat espanyol, que si nosaltres som coherents i fidels al mandat democràtic del 21 de desembre, i sobretot,
si som fidels a allò que és fonamental i essencial, que és l'1 d'octubre i el referèndum de l'1 d'octubre i la proclamació de república el 27 d'octubre que el va seguir, nosaltres sabem que això generarà repressió per part de l'Estat espanyol i, per tant, que l'haurem d'assumir i haurem de lluitar per revertir-la, evidentment. I com li deia abans, nosaltres en aquest sentit estem en disposició a assumir qualsevol responsabilitat que impliqui materialitzar la política. Però al contrari, també li diré que nosaltres el que no estem disposats ni disposades de cap manera és ni a participar ni a investir cap instància que el que faci és política autonòmica, acatament del 155 i cenyir-se al marc constitucional, perquè això és trair l'1 d'octubre i és trair allò que el poble majoritàriament ha decidit el 21 de desembre. Per tant, aquí no ens hi trobaran. Insisteixo, si el que ens posem d'acord amb les forces republicanes és per tirar endavant un programa republicà i, per tant, per investir un govern republicà, nosaltres hi serem. Òbviament, hi ha unes dades que no podem obviar i que hem de tenir en compte. Dintre del bloc republicà, qui va guanyar, diguéssim, les eleccions sí, va ser el president Puigdemont. Vostès tenen 4 diputats, Catalunya, això. Vostè diu que estan disposats a entrar al govern. Li he preguntat si vol ser conseller o si es veu de conseller. Necessàriament, el número de la llista ha de ser el conseller que proposi la CUP, si és que podria ser algú extern que no va ni a la llista. Efectivament. David Fernández, podria ser. Qualsevol persona que en qualsevol moment sigui la més adequada, però, escolti'm, això en aquests moments ni està a les taules de debat i de conversa. Del que estem parlant és de com fer efectiva la república i aquest és el tema central. Vostès mostren el guant, l'agafa aquest guant la Junts per Catalunya i Esquerra, perquè a vegades també en mesos passats s'havien mostrats disposats a entrar al govern, però diuen que no havien rebut ofertes per fer-ho. Que no sé si és una cosa que totes les tres formacions volen que la CUP sigui dins del govern. Miri, en aquests moments aquest tema no està sobre la taula. És a dir, és una mostra de la CUP de compromís en cas de que es pugui materialitzar la República Social, però aquest tema no s'ha posat sobre la taula per part de ningú. Nosaltres no l'hem posat i les altres formacions tampoc. Del que estem parlant en aquests moments, del que estem conversant en aquests moments, és del que toca ara. És a dir, de com materialitzem els resultats del 21 de desembre. Com ho traduïm en un ple que pugui funcionar amb normalitat democràtica, amb una mesa que pugui expressar aquesta majoria i amb un govern que pugui expressar aquesta majoria. Ningú ens ha plantejat entrar al govern i nosaltres tampoc ho hem demanat. No és el moment de parlar encara. Amb un 47,5% dels vots independentistes, que és el que ens diuen aquestes últimes eleccions del 21 de desembre, és legítim implementar la república, com vostè diu? Miri, escolti'm, les eleccions es guanyen o es perden en escons. Això és important tenir-ho en compte. El que es guanya o es perd en vots són els referèndums. I nosaltres el referèndum ja el vam fer l'1 d'octubre i el vam guanyar. Però recordarà que el 27 de setembre passat es va produir fa 2 anys un resultat molt similar i aleshores el que es va dir és que encara no estava preparada el país per tirar endavant la república. I en aquell moment, com vostè sap, aquelles eleccions van ser convocades com a referendàries i plebiscitàries, cosa que no era la del 21 de desembre perquè el referèndum, el plebiscit, ja l'havien fet. Per tant, hagués estat absolutament fora de lloc nosaltres voler donar aquest sentit. Les eleccions del 21 de desembre són les eleccions que es guanyen o es perden a escons. El bloc republicà l'ha guanyat a escons i, escolti'm, a cap país del món, a cap democràcia del món, quan hi ha una majoria parlamentària, se li posa en qüestió que apliqui el seu programa, no? Al contrari, tenim l'obligació d'aplicar el programa. I el programa és de restitució democràtica, lluita contra el 155, d'alliberament de presos i de materialització de la república i d'una república realment que generi un salt endavant molt important al nostre país en matèria de drets socials, civils i polítics, que ja veiem que avui dintre de l'Estat espanyol és impossible, és important que ens n'adonem que és impossible dur-los a terme. On són les estructures d'Estat per tirar endavant la República Catalana? Les haurem de crear. És a dir, un dels primers objectius que tindrà aquest Parlament i que tindrà el govern republicà és crear aquestes estructures d'Estat, estructures fiscals, estructures econòmiques, de recaptació de recursos... Ho dic perquè també s'havia de fer durant aquests 2 anys anteriors i no les hem vist fins ara. Bueno, d'això es tracta ara, de materialitzar la república. Quan nosaltres diem materialitzar la república, vol dir legislar amb lògica republicana, vol dir legislar per construir un país que sigui realment un salt endavant en matèria de drets socials, civils i polítics, i vol dir crear estructures d'Estat. Nosaltres ja ho vam proposar en campanya, ja vam plantejar crear una banca pública, proposar crear un sector públic molt important en les activitats econòmiques i estratègiques bàsiques del país, en l'energia, en les comunicacions, etcètera, etcètera, i desenvolupar un sector públic important, perquè això ens dona sobirania. No és només més eficient econòmica i socialment, sinó que això ens dona sobirania al disposar d'un sector públic important.
I, per tant, això vol dir crear estructures d'estat i, òbviament, tots els instruments fiscals, financers, per poder desenvolupar aquestes polítiques econòmiques i socials sobiranes. Tot això tindrà sentit sense reconeixements internacionals? Els reconeixements internacionals arribaran, òbviament, a mesura que això es vagi fent realitat. És al revés, és a dir, en la mesura que la nostra república es materialitzi, sigui un fet, sigui una dada indiscutible, òbviament els reconeixements internacionals es aniran donant, evidentment. Ahir endavant va fer un comunicat on afirmava que no hi ha la suficient correlació de forces per poder transformar les victòries electorals i la majoria social en una república independent. No sé si està d'acord amb això i si casa gaire amb tot això com està explicant-ho. Sí, jo crec que no s'ha interpretat bé aquest comunicat des d'alguns mitjans de comunicació. El llegiré, el llegiré. El mateix perquè... endavant ha fet un aclariment, ho dic perquè ho conec prou bé. El que planteja aquest comunicat és que, havent-hi una majoria social republicana independentista en el país, havent-hi un creixement continuat d'aquesta majoria republicana sempre que s'ha comptat, en consultes, referèndums o eleccions, i havent assolit el 21 de desembre una majoria republicana, havent-hi, per tant, majoria social i parlamentària, això no s'ha traduït encara, no s'ha traduït encara en una correlació de forces a nivell d'acció de govern favorable a la materialització de la república. I el 28 d'octubre ens hem de remetre en que això no es va produir per diferents circumstàncies. Per tant, hi ha una contradicció, un decalatge entre la majoria social i parlamentària i el que no s'ha produït encara és una acció de govern, una acció institucional que materialitzi la república. Ni s'ha produït encara una correlació de forces amb l'Estat, una confrontació amb l'Estat que generi realment i efectivament la ruptura i la construcció de la república. Aquest és el pas que ara hem de fer i aquest és el repte que tenim i l'obligació que tenim els diputats i diputades d'aquest Parlament, com a mínim els de la CUP. Són 3:15 de 9 del matí, estem conversant amb Carles Riera, al matí de Catalunya Ràdio, el líder de la CUP. Així agafem una mica d'aire, també, que hem començat molt forts. Què ha fet malament la CUP per passar de 10 a 4 diputats en aquestes eleccions, si és que ha fet alguna cosa malament? Miri, òbviament no hem tingut uns bons resultats. Això és el primer que hem de dir, i òbviament són uns resultats els que hem obtingut que estan molt lluny dels que nosaltres expectàvem, no? Que era repetir resultats o millorar-los, no? I nosaltres estem fent les valoracions pertinents per entendre què ha passat i per tal de revertir aquesta situació de cara a futures eleccions. De totes maneres, el que sí que li puc dir és que, perquè és una evidència, no perquè digui jo ni perquè digui la CUP, sinó perquè és una evidència, que hi ha hagut una part del vot de l'any 2015 que va passar d'Esquerra Republicana cap a la CUP, que ara hi ha tornat. Recordem que en aquell moment Esquerra Republicana anava en coalició amb el senyor Artur Mas i, per tant, va haver-hi votant d'Esquerra Republicana que no va voler donar el seu vot a aquella coalició i que ara, en les noves circumstàncies, doncs, ha retornat Esquerra Republicana. D'altra banda, també amb l'estímul d'intentar aconseguir que Esquerra Republicana obtingués més vots que Ciutadans. I, d'altra banda, hi ha hagut una part també del nostre vot que ha passat a Junts per Catalunya per l'efecte president Puigdemont, govern a l'exili, restitució del govern legítim, etc, etc. I també, lògicament, hi ha hagut un vot que en general ha anat a Esquerra Republicana i Junts per Catalunya com a vot de solidaritat antirepressiva amb les persones que estan a la presó o que estan a l'exili. Això nosaltres ens ha situat al voltant d'aquests 200.000 vots i d'aquests 4 escons que, òbviament, ens col·loquen en una situació de menys força, menys potència parlamentària que la que teníem abans, però que la que tenim l'aprofitarem al màxim. Tenim 200.000 vots que són persones disposades, doncs, a una militància social i política molt rellevant, i nosaltres el que intentarem fer és que això es faci efectiu, i tenim 4 escons que intentarem que siguin el més determinats possibles per fer república. No creu que el fet que els diputats de la CUP no puguin repetir legislatures senceres els perjudica electoralment? Miri, tot perjudica i tot ajuda, depèn de com s'ho miri, no? És possible que això generi dificultats des del punt de vista de resultats electorals, però també genera l'oportunitat d'una renovació que fins avui
aporta sobretot coses positives a la CUP. Primer, perquè les persones que deixen els seus escons o els seus càrrecs institucionals no se'n van, continuen treballant i militant i participant a la CUP de forma activa i en primera línia. I segon, perquè això ens permet, primer, aplicar i materialitzar la nostra cultura política, la nostra ètica política, en el sentit de que ningú s'instal·li de forma permanent, s'acomodi de forma permanent amb la política, amb tots els efectes negatius que això pot tenir, i d'altra banda també ens permet renovar contínuament forces i energies i aportar noves persones que, doncs, que poden aportar nova força i noves iniciatives al nostre moviment. La CUP com ha pagat la campanya electoral? Doncs amb recursos propis i sense crèdits. No els ha ajudat cap banc? En absolut. Ni han estalviat amb cafès, tampoc. No, la CUP mai ha demanat cap crèdit, tampoc l'ha demanat per aquestes eleccions, i la CUP no té cap crèdit ni té cap deute. En aquests moments els comptes de la CUP estan absolutament sanejats. Ara deixaran de rebre alguns diners perquè de 10 diputats a 4, òbviament, la retribució que reben, evidentment, és menor. Això no els perjudica econòmicament. Evidentment que és un perjudici, no els impossibilita davant el futur, com sí que els hi passa d'altres formacions. Això ens obliga a tenir un pressupost molt menor al que teníem abans, a ser molt més austers i sobris des del punt de vista de la gestió econòmica i organitzativa, però, afortunadament, els comptes de la CUP estan sanejats. Com li deia, no tenim deutes, no tenim crèdits, tenim provisionades previsions a mig termini, doncs, que ens permeten tenir una tresoreria sanejada, i, per tant, jo crec que moments com aquests són els que demostren que la gestió econòmica que fa la CUP dels seus recursos públics, doncs, és absolutament adequada. Vostè està preparat per compartir grup mixt amb el Partit Popular? Home, miri, compartir grup mixt amb el Partit Popular no és una bona notícia, no és una situació agradable, ni desitjable, ni positiva, però ens en sortirem, eh? No és una bona situació d'entrada, evidentment, però ens en sortirem. Jo crec que minimitzarem els efectes i la possibilitat que Esquerra els aprofitarem al màxim els recursos. La possibilitat que Esquerra els hi deixi un escó, com van proposar algunes veus internes d'Esquerra, crec que el reglament del Parlament no ho permet. No sé si ho han estudiat, perquè tinguin grup propi, em refereixo. Bé, el reglament del Parlament no explicita que això sigui possible, però tampoc ho prohibeix, tampoc explicita el contrari. Per tant, ho intentaran. Estem en una situació de reglament interpretable en aquest sentit. Probablement sigui possible reglamentàriament, perquè, com li deia, ni diu que no ni diu que sí el reglament. És una possibilitat, però per nosaltres en aquests moments aquest és un tema sincerament menor. Si hem d'estar al grup mixt, ens en sortirem, farem la feina ben feta i farem tota la feina possible. No és un tema principal en aquests moments, és a dir, el que s'ha parlat als mitjans de comunicació de si la CUP estaria o no a la mesa del Parlament, de si la CUP acceptaria o no diputats d'altres grups per formar grup parlamentari. Però nosaltres són temes menors en aquests moments, d'importància molt secundària. Lo important és que realment configurem una mesa de majoria republicana. Lo important és que la majoria republicana del Parlament pugui fer la seva feina i materialitzar la República, i que ens posem d'acord amb un govern que materialitzi la República. Això és molt important. I aquí la CUP no hi posarà interessos partidistes sobre la taula. És molt secundari, això. Acabo. Avui, evidentment, estem molt pendents de Madrid. A partir de 11:15, declarar davant del Suprem Oriol Junqueras. No sé si vostè, com a actor implicat, però també espectador, té esperances que surti? Miri, és una situació molt dolorosa. La situació de l'Oriol Junqueras, d'en Joaquim Forn, del Jordis a la presó, és una situació enormement dolorosa, és una anomalia democràtica insòlita a Europa, i per tant hem de lluitar i fer el que convingui per tal que aquestes persones surtin de la presó el més aviat possible. Esperança la tenim tota. Confiança en el sistema judicial espanyol? Cap ni una. Sabem que no hi ha independència judicial, sabem que el poder judicial està molt posicionat políticament des del punt de vista, doncs, contrari al que és els drets democràtics catalans. La Unió Europea, precisament, el Consell d'Europa, les institucions europees, precisament, han posat sobre la taula aquesta problemàtica de la manca d'independència judicial de la judicatura espanyola. Per tant, confiança no en tenim cap. Esperança tota i no la perdrem mai. Farem tot allò que calgui perquè surtin de la presó i perquè el govern pugui tornar de l'exili. Això és el que hem d'aconseguir. És a dir, hem d'aprofitar el mandat democràtic del 21 de desembre per crear una situació de normalitat democràtica que no hi és, que no s'apliqui el 155, que la gent que està patint repressió pugui deixar de patir-la,
i que els resultats del 21 de desembre es puguin aplicar amb garanties. Això és el primer que hem d'exigir a l'Estat espanyol. Per acabar, Carles Riera, si de la CUP depèn, ens estalviarem repetir eleccions? I tant, evidentment. No és un escenari desitjable el de repetir eleccions per la CUP. L'escenari desitjable és que fem república i que materialitzem república. Per tant, nosaltres farem tot allò que estigui a les nostres mans perquè això sigui possible, òbviament, amb unes condicions. El que no farem és que es faci autonomia, que es faci constitucionalisme, que acatem el 155. Però si el que anem a fer és república, nosaltres hi serem a totes i facilitarem la restitució de les institucions republicanes. Senyals horaris de les 9 del matí al matí de Catalunya Ràdio. Hem conversat durant mitja hora amb Carles Riera, el candidat de la CUP. Jo li agraeixo molt que hagi vingut avui a donar respostes perquè és una setmana en què informativament els actors polítics han estat més aviat callats. Entenem que és per qüestions de negociacions, tant els que tenen números per governar com els que estan a l'oposició. Per tant, avui el Carles Riera ha vingut a donar respostes, algunes de les quals bastant clares, d'altres no tant, tot sigui dit. Saps què passa? Que és molt d'hora encara. És molt d'hora. La discreció també obliga doncs, a certa prudència i després nosaltres hi ha moltes decisions que les prendrem en els propers dies. Gràcies, bon dia i bona sort. Gràcies i bon dia. Gràcies, bon dia i bona sort. Gràcies i bon dia. Gràcies, bon dia i bona sort. Gràcies i bon dia. Gràcies, bon dia i bona sort. Gràcies i bon dia. Gràcies, bon dia i bona sort. Gràcies i bon dia. Gràcies, bon dia i bona sort. Gràcies i bon dia. Gràcies, bon dia i bona sort.